El seu avi, el seu avi, el seu avi. El seu avi va anar al Congo a bordo del Colonial, el millor barco de vela de la marina mercant. El Venus era molt negre i el mercat encara més. Si és negra la pell dels negres, més n'és el cor dels negrers. Per fer la bugada de tots els pecats, en lloc de justícia es pot fer caritat. Així es blanquejava l'ànima dels blancs. No diguem dels negres que no entenen, que no entenen pas. Un net seu de pell mulata de l'Àfrica tropical, que tot cultivant cantava la tristesa del seu mal. En negra nit s'embarcava prop d'un segle i mig més tard, tot repetint l'aventura d'aquell blanc avantpassat. En aquella platera no hi cabien més 40 mirades, 40 revés, un pato de roba portava només moltes esperances, moltes esperances i molt pocs papers. Mentre l'avi se'l venera al damunt d'un pedestal, el seu net la passa magra, sigui el Congo o el Raval. Sort que el damunt tot ho salva i el fervor dels missioners. L'Estat fa de policia, la resta les ONG.